concediu de tenir com a remunerador al cel aquell que en la terra anuncia el judici futur. La pujada. A Santa María, Virgen, Madre tuya, concédenos. Aquí está. La cocafera, tu. Una persona del poble ha regalat esta coca i, per tant, esta coca ja veu que està tallada i se repartirà perquè arribi a tots com un signe també de compartir. Pater noster, Lux perpetua lucea Dei, requiescat in pace. Commemorem la Concepció de Santa Maria Verge. Aleluia. a seva vida mirable és honor de tot
Ahí podeu ficar. Nosaltres jo no sé els cavalls. Que... moria tot i desapareixia tot. Una miqueta se ne fa. És que, la fica que a la dreta escudella. Príncep dels apòstols, a tu et donaran les claus del regne del cel, aleluia.
Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua lucea Dei, requiescant in pace. Miserere nobis, Santa Susana.
Amén.